Farem ara la lectura de la declaració del Parlament de Catalunya amb motiu del Dia Mundial de la Fibromiàlgia i la Síndrome de Fatiga Crònica. I per fer-la demano a la secretària tercera, la senyora Vilchez, que en faci lectura. Declaració del Parlament de Catalunya amb motiu del Dia Mundial de la Fibromiàlgia i la Síndrome de Fatiga Crònica. El passat 12 de maig se celebrà el Dia Mundial de la Fibromiàlgia i la Síndrome de Fatiga Crònica. Per aquest motiu, el Parlament de Catalunya expressa novament la seva adhesió a aquesta jornada, que se celebra arreu del món, i a la necessitat de continuar treballant per l'impuls de la recerca, per la formació i per la conscienciació social tan necessària per eliminar l'estigma social que, malauradament, avui dia es continua detectant en l'entorn social, familiar i laboral de les persones afectades per la fibromiàlgia i la síndrome de fatiga crònica, la qual cosa fa que sigui més necessari que mai normalitzar aquestes patologies. El Parlament de Catalunya expressa també el seu reconeixement a totes les persones afectades, les quals, dissortadament, encara es troben amb la incomprensió i el flagell de la incredulitat i la discriminació, ambdues motivades per un desconeixement de la manera com aquestes malalties cròniques afecten a les persones que les pateixen. Són malalties de les quals encara es desconeix l'etiologia, que tenen una elevada prevalença i que afecten majoritàriament a la població femenina. Aquest biaix de gènere provoca avui una doble discriminació de la persona afectada. D'una banda, pel fet de patir-la i ésser dona, i de l'altra, en el cas dels homes, perquè hom els atribueix erròniament i despectivament una malaltia considerada de dones. El Parlament de Catalunya apel·la novament a l'empatia de les persones, la societat civil i els poders públics de Catalunya perquè s'adhereixin a aquesta jornada, perquè entenguin la complexitat del problema que viu i pateix més del 3% de la població de Catalunya i perquè treballin amb efectivitat per tal que l'any vinent s'hagi avançat en la recerca i en l'abordatge d'aquestes malalties. Palau del Parlament, 17 de juny de 2020. Gràcies, secretària. Suspenem la sessió fins a les 3 de la tarda. Moltes gràcies.